I encara seguim damunt l'escenari. Ja fa 12 anys que el Centre d'Educació Infantil i Primària de l'Emprunyà aposta pel treball escènic en horari extraescolar. Per això, un bon nombre d'alumnes de primer a sisè de primària d'aquest centre, així com també alguns exalumnes que ja fan educació secundària, preparen al llarg de l'any lectiu una obra de teatre que acaben representant al final de curs. Enguany, els alumnes de primer, segon i tercer han estat treballant en La bruixeta sense escombra. La van representar el passat divendres a l'American Lac davant d'amics i familiars. 32 hores de feina al llarg de 32 setmanes ha estat el temps que han dedicat aquests petits actors i actrius a preparar La bruixeta sense escombra, l'obra aquest curs dels participants del taller de teatre de l'Emprunyà de primer, segon i tercer de primària. Yo estoy encantado con los grupos de trabajo que tengo, cosa que me llena mucho y me satisface mucho y creo que hacen un trabajo estupendo a pesar del poco tiempo que tienen para realizarlo, ¿no? En aquesta obra, la bruixeta Lagartija és una nena a qui no li agrada fer coses de bruixes. Ella voldria ajudar els altres, però la bruixa major no deixa de repetir-li que només ha de fer servir els seus poders per fer coses dolentes. Tinc unes companyeres que fan coses molt dolentes i ella és l'única que no ho fa bé. Jo li obligo a fer coses dolentes, però ella aprofita a fer coses bones amb els seus poders. Fent servir la seva màgia, la bruixeta Lagartija ajuda el Juan a trobar les ovelles que havia perdut després de quedar-se adormit. És llavors quan el Juan convida la bruixeta Lagartija a casa, per tal que conegui la seva família. Al principi ningú confia en la petita bruixa, però tot acaba bé quan ajuden la Lagartija a convertir-se en una nena normal. Una xica se llama Lagartija. Tenemos que pensar un nombre muy, muy bonito para ella. Ya lo tengo, la llamaremos yo. ¡Viva nuestra nueva! És molt lletja i quan tots volen que es converteixi en una nena com les altres, es torna molt, molt bonica, molt, bueno, simpàtica. Deixant enrere la vida de bruixa i ara convertida en una nena normal, la Flor decideix quedar-se a viure amb el Juan i la seva nova família. Final feliç, brindis i fort aplaudiment merescut per aquests petits actors i actrius que van aconseguir donar la talla i fer passar una bona estona al públic assistent.